Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis d'Ona la Torre comença No som ningú. I avui parlarem sobre la millor pel·lícula d'animació. Què dic d'animació? La millor pel·lícula de tota la història, o el que és el mateix, és Rec 2. I durant aquest batibull de demagògia i desordre m'acompanyen en viu i en directe l'expert en protocol monàrquic, Paula Espelt. Bones. Amb tots vostès, el nostre ogre Pau Melero. Patos màsics. I el president de la nostra ciénaga, Adrià Jurado. Que guai tindre aplaudiments reals de gent. És algo meravellós. Benvinguts al 16è episodi de la primera temporada de No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agrair, com sempre, a Ona la Torre per l'espai i al tècnic Josep Sánchez per fer possible aquesta retransmissió. Com cada setmana, el Pau ens portarà un repàs per la música del film i alguna petita reflexió sobre la pel·lícula. La Paula farà alguna cosa que encara no m'ha dit, però que entenc que serà el millor joc de la ràdio municipal, i jo us portaré una batalla, però en aquest cas una de moda. A més, avui tenim amb nosaltres una convidada molt especial, la Claire Hepburn, Clara pels amics. Aquí presentarem de forma correcta, després del resum més ràpid del cinema. Dit això, recordeu que fem spoilers i que no em faig càrrec de danys i perjudicis. I ara, sense més dilació, arriba la nostra primera secció. El resum del film. Portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Andrew Adamson, Kelly Asbury i Conrad Byrne, i la va estrenar un 30 de juny del 2004 per Sant Adolf. La pel·lícula comença amb la història d'un vell príncep que va rescatar una princesa, però de la seva captivitat. I quan arriba es troba el llop de la caputxeta vermella llegint Les tres bessones. Bueno, que... M'has canviat el guió, Paula. I tot perquè en la primera pel·lícula n'és Rec, que ja va anar a salvar la princesa, i ara s'han casat i tal. Bueno, que mireu-vos la primera pel·lícula, no em lieu. Retornant, que estan molt ben junts. Arriba una comitiva reial i resumint que els pares de la Fiona la troben a faltar i volen donar el vistiplau al pariento. Clarament això porta a certes discussions perquè ells són ogres i a les Rec creu que els jutjaran i tal i qual. Sempre és difícil anar a conèixer els ogres. Bueno, total, que van cap a molt llunyà, al país on era la Fiona i d'on són els reis els pares aquesta, i després de tremendo viatge arriben a Hollywood, però com si fos de l'edat mitjana. I aviam, que era d'esperar, les coses no van bé, molt de racisme d'ogres, molt de racisme de sogres i una fada entremaliada que és una mica la Hillary Clinton, que vol deixar todo atado y bien atado. Però es veu que el rei tenia un pacte de casar la Fiona amb el príncep del principi, aquell, el maco. Total, que el rei li fa una por a l'Esrec per intentar-lo matar i així complir amb el tracte de la fada. I total, que li surt el tret per la culata. Perquè, com el senyor que va contractar un sicari per matar l'alcalde d'un poble i el sicari va anar als Mossos. Total, que aquest sicari és el gatambotes. I en aquest moment de debilitat, l'Esrec es busca una manera de canviar per la seva dona i millorar, ja està bé, perquè l'estima molt fort, i ja tenim els nostres amics perduts, la Fiona enfadada però buscant el seu marit, i tot liat una mica, i bueno, que hi ha unes pocions per aquí, una mica de fada, una mica de trucos i d'altres encanteris, i total que l'Esrec es converteix en un home i la Fiona també, o sigui, una dona, i el príncep enganya la Fiona dient que és l'Esrec i al final es resolen l'escena més èpica, més increïble del cinema, amb un Ai Tahiro, una galeta lluitant, el gat, l'asa, un ball increïble, i bueno, que en un moment la fada se'n va a la merda, el rei es torna granota i els ogres tornen a ser ogres i tots tornen a ser feliços, s'estimen molt perquè, com sempre, visqui l'amor heteronormatiu. Fi. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança, produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. I ara sí que sí, anem a presentar la nostra convidada d'avui, que us preguntareu qui és la Claire Hepburn, Clara pels amics. Pues la Clara és una noia de les terres de la Catalunya central, que ja com la gran majoria de gent de bé va decidir fer el batxillerat d'arts escèniques, mentre feia la complicada feina de monitora de rítmica. Complicada de veritat, o sigui, poca broma amb la rítmica. Després va començar la carrera d'arts escèniques, però suposo que va veure jo no era per ella, o potser no li anava a donar molta feina, així que després del primer curs va deixar la carrera. I de nou, com la gran majoria de l'estudiantat d'aquest nostre petit país, es va apuntar a un curs per ser auxiliar de veterinària exòtica mentre treballava a una fàbrica de roba. Per què? Pues perquè s'ha de treballar mentre estudies, perquè si no és impossible viure. Al final es va graduar i va passar a treballar a una clínica veterinària, que no sé si amb animals exòtics o no, o si també amb perros reguleris. Sí, com sigui, si alguna cosa identifica la Clara és el canvi de sectors laborals. I després de ser auxiliar de veterinària, va passar a treballar a la cosa aquella del viatge a Mallorca per instituts. I aquí és quan comença a la vegada a fer de model, una vegada més fent de plorer empleat per poder viure,
I aleshores, i segons les informacions que m'han donat, hi ha un temps que fas de nini perquè a vegades ens hem de cuidar una mica i pensar una mica en nosaltres. Després d'aquesta etapa comença a estar una mica per xarxes també, torna a treballar a un druni, però per lo que sigui no es pot, perquè clar, no es pot ser nini i no has de guanyar diners, no? En plan, s'entén. El coses del capitalisme. Sí com sí, que a part d'això, ara té una pila de seguidors a totes les xarxes socials, també treballa a Inked, una revista de moda que és la hòstia, sí, s'ha dit, jo no la coneixia, però és la hòstia. I com a cosa rellevant ha sortit a un reality de Netflix, que certa persona que m'ha donat aquestes informacions no m'ha donat exactament quin reality era i no he pogut trobar la informació. Per què? Perquè, bueno, culparem a una persona del públic. I per finalitzar, dir que si alguna cosa és incorrecta, és culpa dels teus amics, que són els que m'han donat la informació, tal com estava dient, i que tens... perquè tot i tenir una pila de xarxes socials, si alguna cosa no tens, i això sí que m'ha emprenyat molt, és LinkedIn. Perquè aquesta secció es basa en el LinkedIn, i no n'he trobat, no en tens. I això, molt malament. Dit això, benvinguda, Claire. Gràcies. Ens pots tallar quan vulguis, i ja que hi ha diferència entre nosaltres, et respectarem, o almenys ho intentarem. Vale. No sé qui s'ha inventat tot això. No és veritat res. Pues això és el que m'han dit. Si és mentida, em sap molt de greu. No, hi ha coses certes. Hi ha coses certes. Sí, però ho deixarem així en misteri. Que la gent escolli què és ser i sí, què no. Exactament. Perfecte. Cadascú. Comentem com és que avui tenim públic, per cert. Bueno, pues perquè són les millors persones de la història. Bueno, això està claríssim, a més són preciosos i precioses tots i totes, però si voleu comentem qui són, d'on venen. Sí, venen els nens del Pic de Torredembarra, o sigui, moltíssimes gràcies per bueno, organitzar. nens, aquests ja tenen sí, full. Ja. Ui, nens. Clar, per mi són nens perquè jo penso que tothom que tingui 2 anys més que jo ja els tracto com si fos una senyora gran, o sigui, com si fos l'àvia, saps? Clar. Però... És veritat. No són nens. Jo volia preguntar a la Clara l'elecció de pel·lícula. Uh-huh. O sigui, que per què volies comentar REC 2? Perquè és la meva pel·lícula preferida. Com High School Musical 2, crec que són com les 2 millors parts de pel·lícula que superen la primera. I, bueno, perquè tinc com una espècie de King amb Shrek. Bueno, King no por esa parte. Ah, bueno, sino... Shrek is love, Shrek is life, no passa res. A mi aquell vídeo em va canviar la vida. A mi també. Vosaltres no el podeu buscar, que són menors. Però és increïble. Però si voleu a casa i amb la vostra intimitat podeu fer-ho, però sí. sempre que no us vegin. Sí, sobretot intimitat, perquè, sabeu que meus pares em van pillar veient Shrek is love, Shrek is life? Va ser una situació, la veritat, bastant difícil. Jo vaig dir que era Shrek 5. En plan, jo vaig dir, jo vaig dir tipus de... No, bueno, sí, no, és que és un tràiler de la nova, tal, i van dir, ostres, però quina animació més xunga, no? I jo, no, és que encara l'estan produint, perquè clar, és un... Saps que estic preocupat? Perquè encara no us he preguntat com esteu. I estic preocupat, és el primer programa que no us pregunto com esteu. I començant per tu, com estàs? Estàs bé? Jo? Sí. Ah, sí, molt. Sí, bueno, és important. Tu, Paula? Molt bé, la veritat és que sí. O sigui, porto una setmana sense dormir per veure les pel·lícules dels Oscars, però... Bueno, ja veus. Bueno, a veure. Això és una cosa que ja es parlarà la setmana vinent. Sí. Tu què tal, Pau? Com estàs? Jo estic preocupat, perquè... Preocupat? Sí, perquè a l'home del Durum ja no em diu amigo, em diu guapo. Ui. I crec que... No, però crec que és pitjor que amigo. O sigui, crec que... Perquè amigo és que... No ho sé. L'altre dia no ens deien guapos perquè sí, L'altre dia ens deien guapos perquè volien que sortíssim de festa amb el cambrer. Ja, ui, allò va ser complicat, aquella història. Sí, perquè vam ser els únics que els hi van donar entrades gratis. Sí, però perquè som superinteressants i supergraciosos, Adrià. Bueno, ja se sap. no, això és mentida. Això és mentida. I això ho saps perfectament. Sí com sí. Què tal la pel·lícula? Com l'heu vist? O sigui, clarament a tu t'agrada? Us agrada a tots? No l'he vist, encara. No pot ser que no l'hagis vist. És la meva pel·lícula preferida, tinc un King, no l'he vist. Sí, no l'he vist, la veritat. Sí, prefereixo viure en la ignorància de pensar que és la millor pel·lícula del món sense haver-la vist mai. Exactament. És com, no sé, una tapadera. Com... Pel·lícula favorita? Ah, sí, és REC 2. Però... Què va? No sé. No, home, no. Del que tu vulguis que vagi. Sí, és esa que hay un payaso en bicicleta. Esa. Jo vull comentar que estic d'acord amb la Clara, amb la Claire, perquè per ser Claire o Clara, perquè ens espera una horeta. Com t'agradi a tu més. Clara. Però un d'aquests dos, sisplau. No, vale. Un altre. No, doncs ara diré Clara i Claire tota l'estona. Vale. Te diré dels dos. Doncs, Clare. Oh, Clare, m'encanta Claire. Clare. Vale, doncs Clare. Doncs com ha dit clarament la Clara,
Ui, no, que dur. Mentre- Uf, no ho he dit per això. no Us ho tornem prometo, aquí, que no ho he dit per això, Us ho No prometo que passem per aquí, No, vale, sisplau. perdó, retomo. Progressem. DreamWorks és expert en fer segones parts molt millor que la 1. O sigui, Correcte. tenim Kung Fu Panda 2 molt millor que la 1. Com entrenar tu dragón molt millor la 2 que la 1. Gato con botas, comentada prèviament aquest programa, també molt millor que la 1. No sé què li passa a DreamWorks, la veritat. Quina és la seva fórmula? Com és que ho fan tan bé? Pues perquè són qui va venir a trencar la norma. Van venir a trencar, van venir a trencar Disney i a trencar la norma de les segundes partes sempre fueron malas. No ho va fer el Padrino. Ni No, Star Wars. el Padrino, no. O sigui, era el que anava a dir. Tothom aquí, en plan, les segones parts, ningú ha mencionat el Padrino, però perquè Clar, entenem no. que... Ni l'Imperi contraataca. No, clar, ara em vindreu a desmuntar el meu únic argument que he donat aquí en aquest programa. I X-Men 2. Scooby-Doo 2, És molt bona, també. Però Scooby-Doo és molt túrbia, Per què? Perquè, bueno, algun dia comentarem Scooby-Doo, però va intentar juntar... Mireu, no, però puc relacionar amb REC 2, no m'aniré tant al tema. REC 2 fa una cosa que sempre va bé amb animació, que és que els adults també s'ho passin bé mirant la pel·lícula. O sigui, té un humor que sent adult encara t'ajartes, bona música, temes que fins i tot sent adult et fan pensar i tal. Scooby-Doo... El que ell interpreta que s'ho passin bé als adults és posar escenes amb connotacions mig sexuals molt túrbies. I no. Suposo que he tingut la sort de no veure-la, aleshores. No has vist mai Scooby-Doo? Ni la- 2, no. I la 1 tampoc, la veritat. No sé. Però la 1 Què és tan dius? bona, la 1? Però és la que és com live action? Sí. Sí. Ah, potser sí que l'he vist, Sí. A mi em Segur. sona. Que va anar a una sí. illa... A mi em sona... Que, que surt el Mr. Bean. És que és molt estranya aquella pel·lícula. O sigui, és típica pel·lícula de dia de pluja al cole, a l'hora Què del dius? del Tu per què menjador. però per què mires aquestes coses? Paula, vam anar al mateix col·le i m'han posat Scooby-Doo. No aniries aquell dia. No, a lo millor, clar, No sé. és que jo soc al·lèrgic a la pluja, saps? Jo quedava a casa i a lo millor per això no veia pel·lis, saps? No, però mira, parlant de pel·lis, o sigui... Sabeu, I si què? parlem de Shrek? És que Sí, era no? que volia, no, és que volia Que en comentar, plan- volia comentar Ah, això, vale, vale, això. vale. Que el tema d'escoles i tal, crec que és una pel·li que pel tema dels grans missatges que té, fins i tot ja no només juga al tema de l'humor adult i tal i els temes, sinó que és fins i tot, si m'apures, pel·li tutoria. No. Pot arribar a ser pel·li tutoria. Jo per aquí no passo, ho Sí, sento molt. pot arribar a ser Mele, pel·li tutoria. N'hem parlat molts cops de les pel·lis tutoria Sí. i Shrek no és una pel·li tutoria. Pot ser-ho. Potser la primera sí que és una mica més pel·li tutoria, la Què? segona crec que no tant. Pot ser-ho. Perquè la primera és més... En quin moment? La Para, primera és no, més para. de construcció del conte com a tal. I he dit la Vale, sí, primera, però- no? però- La segona, en canvi, sí que és veritat que... Però És la subversió tu ets del un nen la de... subversió del conte. No, però tu ets un nen de 4 anys i això t'és absolutament igual. Tu dius, jaja, mira, vaya Avengers que m'han fet amb els meus contes infantils. Però És clar, el que fan, és un Avengers de contes infantils. Això és veritat. Ajunten els millors personatges dels teus contes, que són superbons i supermacos, i de cop són una miqueta pilluelos. I dius, pues me gustan más así. Home, perquè a mi el lobo... Oi, estic tan enamorat Oh, és del increïble. llop. Tan enamorat. Amb el... Clar, amb el gorrito de aquest. dutxa i que li és igual tot i allà, vinga. Se luna de miel. Però jo us volia dir una cosa sobre aquesta pel·lícula i és que no s'assembla molt, i obriu els cors i la ment, com diu el Pau, Vale. no s'assembla molt a Gris. A Gris. Gris. Gris? O sigui, Què? no és com la versió bona de Gris, Què? La 2. la REC 2. Paula, I don't see it. O sigui, a veure. Uf, Vull què dir, t'has fumat avui? Ja. ojalà alguna cosa, però no. No. Vull dir, no. Ai, que estava Gris, oblida. la del Travolta, potser és un altre gris, O sigui, no, Sí, sí, no, no. Gris Hay de... mucho matices. Sí. Sí, no? No. Gris, purpurina, amb Olivia Newton-John i John Travolta. Mireu, escolteu-me, sisplau. No, sí. Explica't tu, sí, sisplau. sí. No, nosaltres Voy. et deixem parlar, està Vale, sí, ja està. Sí, ¿verdad? Sí. No, O sigui, no, a veure, Pau, para sí. això, sisplau. No, jo? Però si ets tu el conductor. A les pel·lícules de REC, la Sí. segona sobretot va sobre canviar per amor. Hi ha una part molt gran de canviar per amor. Ah. I a Gris també hi ha una part molt important de canviar per amor, de John Travolta intentant jugar tots els esports per ser com un nen pijo de l'escola i tal. I després com Vale. l'Olivia diu, bé, has intentat canviar per mi i no ho has aconseguit,
perquè sempre seràs un malote, llavors... Bueno, és que al com era final de malo? Gris Es és una... fuma un és una- cigarro, ella. Claro. Simplemente. Llavors Sí, ella sí. es fuma un cigarro i ja Canvio està. caràcter. Ja ha canviat tota la seva M'ha fot una mica del Caterham al pulmó i ja està, ja podem estar junts, saps? No, és molt turbio. Crec que ja ho vam comentar, però al final de Gris és la cosa, em sembla horrible. El fet de... No, és Quan que... marxen volant. No, ja no només al final, o sigui, tot el concepte, i és el meu gran problema que tinc amb la saga, que comentaré a Putsocràtics, però sobre el tema de l'amor, que jo crec que és on patina més. Sí. Perquè, bueno, és que no vull avançar Putsocràtics, ho parlarem al final del Bueno, programa. doncs res, doncs aleshores no parlarem d'això ara. Que no, en plan, que sí, que estic d'acord, que parles tot el tema del canviar per amor, però no crec que ho enfoqui d'una bona manera. Bueno, jo el que crec que és molt important és que ens expliquis quin és el teu personatge preferit. Òbviament, L'Esrec? no. Ah, vale. Sí, En sèrio? Clar. És tan obvi? Sí. Vosaltres? Home, no, per mi és la fada madrina en aquesta Vale. pel·li. És que és amor-odio, em cau com bé, però alhora no em fiaria d'ella. És Géminis. Ei, buah, té És vibes molt de- Géminis, és molt la Géminis, fada molt madrina. Géminis. Sí, Sí. veritat. Per això em cau bé. És simpàtica, però amb conveniència. I de sobte és com, se me va la pinza. Sí, és com quasi el de l'atenció intermitent. De, no, te compro un Happy Meal, però després t'amenaço de mort, saps? Però és com, clar, jo, el Happy Meal està molt bé, tio, saps? Llavors l'acabes fent cas. És difícil, sí. Uf. I tu, Pablo? El meu personatge preferit. O sigui, crec que el millor personatge és la fada madrina, però és que el meu preferit és el gat amb botes. Sí. Sí. Per què És no que dieu... Com escombres cap a casa, Com es nota que en el fons tens una real castellana ja Clar. que et diu el senyor... Antonio Banderas. Antonio Banderas. Banderas. Sí. Tio, asno? És que et pega tant, és que Pau. Però, a veure, jo he de dir que vaig basar tota la meva personalitat de petit amb asno. Per desgràcia, Pau, cap als meus tranquil. profes, Entenem. família, amistats... No, Pau, segueix sent. ja. Però és increïble, és el millor personatge de la història. És que no puc... Està molt ben fet. Però jo crec que està com la seva veu, que és el José Mota. està passat ja. És un humor que està passat ja. A veure... Llavors, Pau t'estan atacant, eh? No, a veure. No. José Mota sí, José Mota s'ha de retirar, estic d'acord. Però... Aviam, Pau, encara mires el seu especial de cap d'any? No. Aquest any no, però potser... se'n L'any va- passat el vas veure? Però per obligació, no per plaer. El vas veure, el vas No, veure. és difícil. Però, tio, també li ha posat la veu a Mike Wazowski, personatge també increïble, saps què et dic? Sí, José Mota és molt bo. Ah, vale, us volia comentar. Tema de Asno, que en general tots els personatges, diguem, principals, vale, Fiona, Asno i Rec, com de la saga després Gato con Botas, perquè va aparèixer la 2, no creieu que... És veritat que tots tenen com els seus traumites i tal, però tot té a veure de cara a o sigui, de com els demés els veuen. O sigui, Asno té por a quedar-se sol, Rec té por a com els veuen els demés, i Fiona també té problemes amb expectatives de pares i com el veuen I els de la demés. poble. Té daddy issues. Però molt heavy, absolutament tots tenen problemetes d'aquests, no? O sigui, Coi, que em sembla curiós. i els reis... clar. El rei sobretot, el rei està full ratllat amb que ha de sortir tot perfecte perquè ell era una pinche granota, saps? I ha de ser... No, perquè a més té un pacte... Ell havia fet un pacte, realment, el seu matrimoni amb la Lineal no és un matrimoni de... ens estimem molt. Era un matrimoni que havia aconseguit per una pòcima rara amb la fada, perquè ja havia fet negocios amb la fada feia temps. Però per això tenen aquesta... no és al revés? O sigui, que s'enamoren i després ell li demana que passi de ser granota a príncep perquè s'ha enamorat de la granota? No és una cosa així? No, perquè No. ell Bueno. li retreu la fada al rei, li retreu i li diu recorda que si vull desfaig el que vaig fer per tu. Amb una vareta d'estrella del xino, saps? Que l'apunta. Aconsegueix fer amenaçant una cosa una mica com... La cosa, sí, la la cosa cosa més ridícula. més ridícula del món, Sí, sí. a de cop fa molta por, Però igual que l'escena de les pòssimes, de la fàbrica de pocions, escena increïble, tota També. aquella escena és brutal. També, O sigui, com ho capgira, o sigui, t'aconsegueix vendre, com bé has dit tu, una cosa d'edat mitjana, no, però t'ho plantejo molt més actual, o sigui, t'ajunto Hollywood amb edat mitjana, t'ajuntaré pòssima, una cosa que en teoria de ser màgia, una cosa bonica, una cosa... No, capitalisme, saco, industrialització, contaminació, o sigui... Però, i els hi surt bé, que és el més heavy. Però és que ho saben fer molt bé, això. Si algú sap fer DreamWorks és adaptar el món capitalista actual a història random. O sigui, jo hi ha una cosa d'aquesta pel·lícula que volia explicar, en plan de Rec 2, i és que
em passa molt que al cinema la gent vol ser original, és a dir, com crear una cosa que no s'hagi creat mai, i és molt complicat, o sigui, és pràcticament impossible crear una cosa que no existeixi. A no ser que facis Cocaine Bear. Com? El oso cocainómano. El oso cocainómano. Jo tinc unes ganes plan, de veure aquesta pel·li, tio. A més, basada en fets reals, saps? El gallegoso. Què? Sí. Està basada en fets reals. Bueno, Sí, el gallegoso. No, És un oso gallego que, bueno, Pues, hi ha un dia que bueno, decideix... saps? Una mica de... Una miqueta de farineta, Sí, no? sí, sí, Farinya. sí. Farinya. I l'oso va molt divertit pel món. Home, I, clar. bueno, uf. Pues això és algú nou a cine. Sí. és el millor. Però el que jo volia dir amb nou, vull dir que si tu defineixes el teu gènere... Cocaine, bueno, és igual. Vale. M'estàs obligant a definir el meu gènere, Paula? Si tu defineixes el teu gènere cinematogràfic Ah, en una vale. pel·lícula... Vale. No. T'anava a fonar, saps? No, sisplau, no cancel. Espereu al final d'aquesta reflexió. Vale. No, endavant. És que, o sigui, tu normalment quan intentes fer una cosa original és com que canvies tota l'escenificació. És a dir, tot al voltant del que és una situació per semblar que aquella situació és com molt llunyana o que és nova o que no l'has vist mai. El que fa Rec és tot el contrari. Agafa personatges que ja has vist, escenes que ja has vist, fins i tot coses quotidianes com conèixer els sogres, que és una cosa supermanida al cine i a la vida. I copia això i el que fa és canviar l'estructura, o sigui, el que fa és canviar els personatges i les interaccions i com interactuen. Llavors és el que ho fa com molt més original que no pas si fos, jo què sé, a l'espai, amb un ogre i no sé què, saps? Vale, crec que entenc el point. O sigui que no intent... Vale, sí, ho he entès. Ja està. Va, anava a dir el mateix. Perfecte, genial. Soc Volia informar de... Ho he entès. Molt bé, Pau. Ets intel·ligent. Pues no, sí, estic d'acord, la veritat. Bueno, i com et sents tu identificada, Paula? Com em sento Home, jo? amb el gènere que has parlat. Ah, És que sí. he desconnectat. Ho sento Com molt. et sents identificada amb el gènere? o no sé si Et sents ogre, sogra? Quines són les opcions, perdona? Asno. Ogre, sogre, asno? Paula, les opcions són les que tu vulguis. És veritat, sempre són les... Quin rol us molaria tindre en aquesta societat que presenten, o sigui, amb aquest món? Seríeu molt més de me'n vaig al bosc, a mi rotllo, a un aldeïta o Hollywood? Claire? Hollywood. Sí, clar. Soc aquari, Ja. llavors. Ja, Molt té sentit. llunyà, Molt llunyà, depèn d'on. O sigui, m'explico. Clar, és que a veure, Clar. molt llunyà és per ells que estan enmig del bosc, que no els coneix ningú, però potser si tu vius a un poble a 2 minuts de molt llunyà, no té ningú sentit el nom. Clar, o sigui, si molt És el llunyà... que sempre m'ha fallat d'aquesta pel·li. Molt llunyà és la capital de província... Perquè està molt llunyà. Però per què és una capital Perquè- de província molt llunyà si és la capital de... Sí, literalment... No Farfaraguai és la capital del món de Rec, vale? Llavors què fan? No. Tenen una política municipal urbanística que fa que no puguis construir Clar. habitatges a X quilòmetres Clar. de la capital. Tu penses, Península Ibèrica, quina és la capital? Madrid, perquè està a prop de tot. No fotràs la capital a Però que, Oporto. que recordeu que hi ha un A altre Portugal. país? El del Lord Farquaad, que el país ha anat a pique, segurament. Sí. Sí. El de Bullock. l'Artur Mas Petit, Bullock. que allò és com Alemanya malament. Amb el logo de Facebook. És Però Alemanya... allò no és un país, allò és com una ciutat Sí. amurallada. No, Ciudad-estado. Sí. Sí, Això no? és com quan el teu col·lega de Minecraft fa un muro que flipes al voltant i diu és la meva ciutat. No, a veure, les fotos d'un puto No, muro. no. Jo això ho he fet i he defensat el meu territori a muerte i he tingut guerres amb això, Ja. Cuidado amb el que estàs parlant, que les guerres del Minecraft a mi m'han passat factura. Mira, perdona, però Sí, ja està. I Vietnam- no és broma, em vaig cabrejar que flipes que l'ha palmat la meva filla al Minecraft aquesta setmana. Estic No. de dol Ja. encara. Te'n recordes quan vaig segrestar la teva i la vaig perdre i la vaig matar? No, aviam, una Per cosa, desgràcia. podem tornar a Rec, sisplau. Hòstia, que criminal, Paula. Crims de veritat. guerra. Però Ja ha quedat perquè gravat. em van matar a mi, llavors, clar, va Però, morir. I clar, no, i aleshores havies de matar Clar. a un nen. Que no, però que jo em volia casar amb ella. Què? Què? Paula. Però Encara és sense pitjor. demanar-me Et permís? volies casar amb la seva filla? Sí, bueno, és igual. Bueno, sisplau. No Temes. jugueu al Minecraft amb mods, jugueu sols i així aquestes coses rares no passaran, Sí. ja està. És que de veritat, mare de Déu. No, és que ja m'heu fet recordar la meva filla. No, clar, és que... Com es deia?
número 1. Jo als fills i a les filles els hi poso número 1, número 2, número 3 perquè sé que moriran. Llavors no els hi vull pillar carinyo. Però el problema és que número 1 va viure molt molt més del que jo esperava i li vaig pillar molt de carinyo. Bueno, perdó. Anem al tema un moment. Que m'emoció. Sempre hi ha alguna cosa, a les pel·lis hi ha alguna cosa que ens falla. Sí. Què li podries donar d'aquesta pel·li com a dolent? Buah. Jo ho tinc molt clar. La tercera part, potser, La tercera part, que... Com? Però la El tercera tercer pel·li. acte o la tercera pel·li? És que no hi ha res dolent, és que... No podem criticar ni música. La banda sonora és perfecta. Perfecta. Hem de parlar d'això. Personatges perfectes, no sé. Sí, la veritat és que sí, està molt ben construït, tota la trama, els dolents, ara el mateix que ven a la cabana aquella... Ui, que bo. Té una durada perfecta, jo crec... Ni molt llarga ni molt curta. Exacte, no. Però... Au! No sé, no podria dir. No podries dir absolutament res. Clar, si a tu et posen de guionista d'aquesta pel·lícula i et diuen tens llibertat màxima per canviar els detalls que vulguis. No afegiries res, no canviaries res. Tu què faries, Pau, si no? Li posaria ales a la galeta. Com? És que, tio... Per què? Com? Home, perquè seria el molt Mongo. més fàcil tot el tercer. Clar. Ja. Però aleshores ja no seria tan divertit. Clar, no Clar. seria tan Seria èpic. sí. Clar, A més, qui t'assegura... O sigui, estem parlant que fa una galeta molt gran... O sigui, normalment els ocells i totes les mandangues que volen són perquè pesen poc. Clar. Sí, però llavors... Aquella galeta pesava molt, Sí. Molt. Tu has vist Allò allò? era harina de He dir, fuerza. sí, Allò era- una cosa que no entenc, com és que el castell tenia una dinàmica, o sigui, tota una dinàmica preparada per si els atacava una galeta gegant? Perquè tenen preparada en plan de sacar la leche caliente, en plan, per què collons tens... Això l'ha de Colau també ho té preparat per si algun dia... No, No, home, exacte. clar, suposo que sí. No sé si Clar. un dia intenta atacar King Kong, la Sagrada Família, saps? De sobte comencen a tirar-li cubos de llet enormes. Jo crec que a Catalunya atacaria un altre bitxo. En plan, paf el drac Paf el màgic. drac màgic. La venjança. Buah. Paf el drac màgic. El Momón, el monstre de Banyoles. Buah, tio, de però- repente. també. Un moment. El Paf, monstre de el drac Banyoles. màgic tindria fills amb l'asa catalana. Uah, és veritat! Ostres. Hola, que Hem salvat a l'asa català! Ole! Ja no està en perill d'extinció. Que per cert, aquí em falta la dragona, Sí. Ah, Una veritat. pregunta molt important. Com és dragona el personatge en català? És dragona tal És qual? drag... que em Queen? Drag queen. Com? Sí, No sé. no, és drag queen. Sí. És drag queen. A veure, és una reina segur. És una reina, Sí, en sí, plan. sí, Exacte. això és així. Home, Sí. la reina del seu castell era. S'ha de dir que el tenia mal cuidat, Semblava el meu pis. Però perquè està trista. Perquè estava trista, Perquè estava estava sola. Coi, però si tenia la Fiona. Mira, podríem Però haver la fet grans Fiona no le amigues. podia dar Però- que ella buscava. Sí, Sí, perquè ella buscava pito de asno. Bueno, sí saps? podia. I clar, no. És que és molt turbio, en veritat. Que estem en horari infantil. Bueno, i els nens no tenen pito. Què? Depèn. Vigila que això semblarà after oír. Nens, en plan, Exacte. com nene. Pau, parla, Pau, parla de la Pau, música, deixa, sisplau, que és la vigila, teva. Parlem de la música, anem a Per parlar de quin la minut, música. quin minut portem? Bastant. I need a hero! El ritme de la pel·li. Pau Melero. Vale. D'acord. Apunts. A veure. Sabeu la ràbia que donen els mestres quan tu els donaves els teus deures o alguna cosa i es llepaven tota la mà en plan... Els no feien això, No sé a quin col anaves. Sí, molt Els heavy, nostres molt heavy. Sí. Seria de cures, però... Sí. Molt bé, molt bona predicció. Vale. Sí. No, jo he de dir que va haver un dia que ho vaig fer com a profe i va ser el dia que em vaig instaurar. O sigui, és la meva veritable graduació, va ser el meu primer dia com a profe que em vaig llepar el dit per passar una pàgina. Bueno, comentar, vale, banda sonora, abans ho has comentat, Claire. T'he de dir que a qui li has de resar és a Harry Gregson Williams, d'acord? Aquest home, tampoc te creguis que ha fet gaire cosa. Tinc un gran problema amb aquest home. Crec que té un potencial increïble i tampoc treballa gaire. O sigui, ha fet REC 1, 2, 3 i 4, el Regne del Cel, que té un tema que es diu Crusaders, que és increïble, Cròniques de Nàrnia, que la banda sonora és increïble, X-Men, Orígens de... Lobezno en català, bueno, Origins Wolverine, i ja està, vale? Que la banda sonora també és brutal, The Martian, que també està molt bé, i què? Llobarró, doncs molt bé. X-Men, Orígens del Llobarro, i l'última de Mulan, la live action, que la música no està mal. Però ja està.
És que quan us dic ja està, no ha fet absolutament res més. Suficient. No, Però ja ha guanyat més que nosaltres. No, sí, està clar, ja fem, junts en ja, tota la nostra vida, ja fem 3 més que jo, cops. saps? Però jo crec que té molt més a oferir. Més val fer poc i bé que fer massa i dolent. Mira Hans Zimmer, Veus? passat. És que Però bueno, aquest no res, tema. comentar, molt amunt perquè a la 1, clar, és que és molt difícil parlar només de la música de la 2, però Ja, bueno. és que la 1 també... Estem La U. parlant Però totes, del millor cas, jo crec, que he vist de conjunt, o sigui, de combinació entre elecció de soundtrack de fora de la peli i música composada per la pel·lícula. O sigui, és que les dues eleccions són boníssimes, tots els temes composats, té els seus propis leitmotivs, o sigui, per la 1 ell crea el tema de Fairy Tail, vale? Que aquí, cada cop que te volen recordar tot el tema de encanteris o problemes de Fiona, te toquen els acords de Fairy Tail. O sigui, passa a ser del tema principal, exacte, molt bé, aquest. Llavors, clar, em va costar molt fer la secció sense aprendre a tararejar, perquè sempre sortia en plan, sabeu aquest tema que és ni, i quedava horrible, t'ha quedat poc radiofònic. Sí, però ja ho Però ella ho ha fet jo- molt millor, ho saps? faig jo. Ella, no, clar, és que a tu t'ha quedat molt millor que a mi, saps? Sí, el poble queda molt malament. Sí, horrible. A lo que voy, que creen un munt de leitmotivs i tal. Temes així per destacar. Tot això ho teniu a la playlist de Spotify. Fiona's Room té el mateix to que la 1, perquè és el moment on ella va a l'habitació, pensa sobre el tema de... O sigui, quan es planteja totes les ratllades i les eleccions que ha fet, te sona el tema de la 1, recordant a ella, han recordat l'elecció que ella va fer a la 1, i això t'ho diu la música. Vale, molt bé. El tema de... Molt bé, saps? Li dic molt bé el Pau del passat que ha escrit això, saps? El tema de The Ball és el tema de Fairy Tail, però amb estil dels festiu d'anys 20. Quan comença amb tota la festivitat allí a Hollywood i tal, sona el mateix tema de Fairy Tail, però rotllo alegria, festiva. Festivolúdica, o sigui, superguai, saps? El tema de Tonight on Nights, que és la paròdia aquesta que fan de Cops, doncs Harry Gregson Williams ha composat una intro de 40 segons només per allò, saps? O sigui, podria haver-ho pillat de qualsevol lloc, però ho fa, saps? O sigui, superbé. I, d'acord, parlem ara de l'elecció del soundtrack, d'acord? Tenim temes com... sabeu que molts cops es fa que es composa només una cançó per aquella pel·li de que pillen un grup i la composen. Aquesta va ser Accidentally in Love, que és la del principi, que és original de la pel·li, de Counting Crows, que el grup està superbé, jo no desconeixia el grup, però tenen 58 milions de views amb moltes altres cançons, és una passada. Changes de David Bowie, Funky Town, també quan entren a Far Far Away, la majoria de les cançons que escullen tenen a veure amb el que està passant, però no és, molts cops del que em queixo és que és que literalment la cançó va del que està, però super samat. Doncs aquí algunes sí, algunes no. A veure, la de Changes és just quan ha canviat el rec, doncs és bastant obvi, però hi ha que sí, n'hi ha que no. Per exemple, la cançó de Little Drop of Potion, que toca, que és diegètic, perquè l'està tocant el Capitán Garfio, està super bé, que a més va sobre el tema, i la percussió de les hòsties que es van donant als arbres, les atxes, els enanos, va a la percussió juntament amb el ritme de la cançó, cosa que és una passada. El tema de Ever Fallen in Love a l'escena de la fàbrica també està superbé, perquè no és sutil, o sigui, està parlant sobre les eleccions difícils que fem per amor, però mentre és una escena de persecució per una fàbrica, o sigui, vulguis o no, tampoc és tan... O sigui, és molt més sutil. I el tema principal, màxim, que tothom recorda és Holding Out for a Hero, que esdevé la millor escena de la pel·lícula i top 5 millors escenes que he vist jo mai al cinema. Sí, sens dubte. Però fàcil, Sense top cap mena de 5, dubte. seguríssim. I res, comentar que... No sé, a veure, ho ha dit abans la Claire, o sigui que suposo que sí que esteu d'acord que la música és una punyetera passada, Sí. però... Sí. I l'únic que volia comentar és que és una pena que després canviessin i a la 3 i la 4 deixessin de ser tan bones, la música. Bueno, també és bona, però no al nivell de la 1 i la 2. És que El està problema és que les pel·lis són de... No... Ja, que les és pel·lícules... que van en declivi. Però, Sí. però és que la música és una pena perquè és que és la combinació perfecta, repito, o sigui, és capaç d'emocionar-te, d'inspirar-te, no hi ha res millor. No, sí. És que res més a dir És que sobre la res música. més a dir, són els millors fent això. És increïble, està Harry I Gregson després, Williams treballant. Creus que també tornen... Que la primera canta l'Asno, canta Living la vida loca, Sí. i després a la 2 la tornen com el que has dit, a repetir el moment quan Al final de la festa, pensen a quan han guanyat. Sí. a la madrina i tot. Sí. Que normalment amb una pel·lícula que no és musical normalment em donaria cringe, però aquí t'ho foten superbé. A més canta Eddie Murphy de veritat i Antonio Banderas, cosa que bueno, pues, s'agraeix. S'agraeix Gran bastant. Antonio Banderas. Sí. Així que no res. Bona però veu, bueno. cantant un punyetero. Sí. I estic supercabrejat perquè Spotify no està la versió cantada per l'actriu de doblatge de Madrina. És veritat. La Bonnie Tyler no querria.
No, el contrari, la Bonnie... Clar, vale, sí, Clar, la clar, Bonnie perquè Tyler llavors no ningú voldria. ningú escoltaria la de Bonnie Tyler. Però jo tinc una d'algú que l'ha com reeditat i la tinc... Sí. Jo tinc una que hi ha un musical. Bueno, és que hi ha un musical de Rec. Bueno, sí, no en parlarem d'això. Seguim. Ah, vale. No parlarem No, d'això. no parlarem d'això perquè es veu que molta gent va sortir traumada. Sí. Sí, sí? de lo dolent que Que era. és com una mica Cats. Sí, però al revés, sí, no? és una mica efecte Cats. Sí, però pitjor. O sigui, Cats, el musical es veu que estava bé, però en aquest cas és al revés. En plan, Cats, la pel·li està malament, el musical es veu que estava bé, i aquí és Rec 2 està molt bé, i el musical fa molt de cringe. Bueno, l'anirem a veure i el comentarem ara. No, per sort es va deixar de fer. No. I si per què no fem un nosaltres? Musical de Shrek. Sí, podem fer. És que es pot fer bé. Me O pido no. drag queen. No. Jo la hermanastra fea. Aviam, però si no agafem els personatges principals, Bueno, vale, no ok. sé què fotrem. Vale, Vale. Vale. És dragona, llavors. No, que Ah, soc clar, jo la drag Acabo de queen. dir ella. És veritat, perdó, Bueno, perdó. no passa res. Jo Gat faig amb botes. la meitat Fiona, la meitat és Rec, i vaig fent com així. Oh! Canvia de voces i tal. Això és un videoclip molt xulo, d'en francès. I de la Katy Perry, no? Ah, no. No, l'original és... Crec que és un francès, l'original. bé. Bueno, sí, com sigui, passem a la meva secció. No som ningú, el programa preferit de l'Erec, Nària Stark i en Harry Potter. Vale, senyores i senyors, benvinguts un dia més a la batalla de germans aclaparadora. I és que avui hi ha una cosa una mica diferent, perquè en comptes de barallar-se a punyetazos, els nostres personatges amb qui sigui, avui els he decidit que com la Claire es dedica a aquest petit món que és la moda i que per res ens afecta a nosaltres, ja que no ens vestim en general. Adrià vas amb tratge. Sí, crec que s'entén la ironia, no? Hòstia. Hòstia, no. Jo tampoc ho havia entès, que no que passa estic, res. tio. Oh, perdó. Pau, de veritat. No, perdó. Bueno, jo he volgut pensar una miqueta de quina marca de roba es vesteix cada un d'aquests nostres personatges, i jo us faré la proposta i m'haureu de dir si esteu d'acord o si penseu que hi ha una altra marca de roba que s'apropa més a aquest personatge. Bo. I com que hem d'anar ràpid perquè anem malament de temps, aniré rapidet. El Shrek porta roba de La Humana. La botiga aquesta de roba de segona mà. Sí. El Shrek porta roba de La Humana. Esteu d'acord? Sí, Sí. però Sí, màxim. sí. Vale. El Shrek humano, en canvi, porta roba del Pull and Bear. O del Springfield. No, Gucci. Gucci? Gucci. No. No, Gucci. Però No. sí, literalment el patrón del xaleco és igual. No. Gucci Gucci. Gucci porta el príncipe encantador. Sí. El príncipe Yo encantador. diría algo más pretencioso que Gucci, ¿eh? Sí? És que jo no sé de Sí. moda. Què tiraries? Què tiraries? A veure, algo més, com dir-ho, més classicorro, no Gucci. Clàssic. Gucci és molt... Massimo Dutti. Sí, és No? més... Bueno, es posa Brummel, Però jo Massimo Dutti l'he posat al gat amb botes. Sí? Sí. No sé, m'ha donat... Clar, és que he pensat en l'Antonio Banderas. Va, clar. Claro. Jo he pensat en l'Antonio Banderas i he dit, és que clar, només puc pensar en ell. Ja. Amb el Però gat seria, amb botes. el gato con botas podria ser Emilio Tucci, saps? La marca de tratge del Corte Inglés. Sí. Oh, m'agrada molt, Emilia Tucci, sí. És que, en veritat, m'he donat compte que no tens res a Però segueixo. A l'Asa és nudista. És el senyor, clar. és el Sí, senyor sí, que es va sí. presentar a un jutjat a València despullat. Oh, que bo. És aquest senyor. L'Asa és aquest senyor. La Fiona porta roba del Zara. Com ho veieu? És dels que m'ha costat més, Quina roba, de quina marca portaria la Fiona? Més mango, no? Ui, és veritat. És que... No recordo mai que I existeix porta el Mango. mateix també com Sí, sí. d'ogre i normal, sí. Sí, és veritat, Mango està molt bé, La reina Lilian porta roba del Punto Roma. Sí. Sí, això sí. 100%. Això sí. Del CIA també, sí. Sí. Modern. El rei Harold de Versace. És que va com molt molta marqueta. Però aquí, jo diria, moltes flors jo diria reials. que això és Dolce Gabbana. Dolce Gabbana. Dolce Gabbana és més embellishment, més color,
rojo, Sí, així, sí, és més vale. Dolce Gabbana. M'agrada. Fa de madrina Chanel, totalment. Perquè a més Chanel va estar relacionat amb els nazis i per tant amb els dolents. Per aquest petit detall. Però va molt colorida, I Chanel és més negro. Sí, No això sé. és veritat. És més clàssica i clar, sí que és veritat que potser sí que seria més Clar, m'ha donat vibes de Versace. Chanel, però potser... No? Sí, O fins i tot Gucci, veus? La veig més, Sí. ella de Gucci. Sí, hòstia, és veritat, el vestit. Hòstia, M'encanta que el t'estem vermell. corregint els deures. No, em sembla bé. Si és que la intenció era aquesta, que debate. em corregíssiu. I després, el meu gran debat, que no sabia què posar, és el Pinocho. De quina marca vesteix Pinocho? Zara Kids. Home, de Victoria's Secret, home, quan el veritat. baixen amb el tanc. Victoria's Secret. Perdón, Fenty Sauvage, Rihanna, perdóname. Fenty Sauvage, és la marca. És veritat. Sí. I després, el jengibre és com els nudistes aquests, però que porten com molts complements. I Porta un body painting, Oh. diguem, un body painting. És que clar, és que... Com es nota que ets expert Ja, en ja, això, ja, ja. Sí, Amb body paintings. no, amb moda. Sí, avui porto un body painting, també. Sí, S'ha de dir que porta un outfit super de rec que... En plan, si l'esteu escoltant per la ràdio, busqueu el vídeo, perquè va desrec. Sí. Sí. Com anar guapa desrec? Sí. He portat una altra cosa, però, Ai. clar, és visual. Ah, És veritat. bueno. Ui. On és? Està per aquí? Tinc una altra. Perquè, Ui. no... La bossa, que també és Sí, Pantone Rec. Clar. Podeu Sí. entrar a YouTube o a Mireu. Spotify? Oi. Vale, acaba de treure... És per fer-se furro. Ai, que xulo. Acaba de És treure burro, és el kink, això. El King. una cinteta, no? És una cinteta... D'aquestes de desmaquillar-se o maquillar-se. Sí, amb orelles desrec. Fem Sí. ASMR. El que mai s'ha permès en aquest programa, de sobte, on estàs... Realment mai hem dit que no es permeti la CMR. Els Funkos. Els Funko. Els Funko Pops. Funko Pop. No, Funko els Pop. Funkos sí que no es permeten. No. Els furros es van permetre perquè un dels nostres convidats va dir que li agradaven. És veritat. Ah, bueno. Sí. Recordem que Berti Llau és Sí, pro furros. va descobrir que eren els furros aquell dia i va dir, pues sí, estic Compro a favor. furro. Total suport. Bueno, doncs fins aquí la meva secció. Molt bé, doncs. Així que passem a la secció de la Paula. Ha arribat l'hora del millor quiz de No Som Ningú. Qui és qui? Subjectiu. Com? Que participi el públic aquí sí, també. sí, però Sí. tenim a la nostra voluntària amb el micro preparat. Bàsicament, us explico, com sempre, la dinàmica del qui és qui, perquè se'ns ha oblidat una mica que feia molt que no feia qui és qui. Podem recordar la puntuació que portem? Sí, com M'agrada genèric 54 femení, a sóc 1. Vale, perfecte. Genèric femení, tu. Sí, bàsicament tot el públic i tots els meus col·laboradors del programa tenen un full amb els personatges perquè no us perdeu, i bàsicament aquest joc consisteix en que jo faig una frase d'un personatge subjectiva, o sigui, és a dir, m'ho he inventat jo, sobre com seria aquesta persona, i vosaltres heu d'endevinar quin personatge és. Llavors, el primer que tingui una idea aixeca la mà i jo permeto una per persona que vosaltres em digueu una pregunta subjectiva i jo us dic si sí o si no. Ok. Ha quedat clar? Sí. Molt bé. Comencem amb el primer personatge, i és que aquest personatge té un pòster de Kanye West i de Cristiano Ronaldo a la seva habitació. A veure, per aquí, voluntària. A veure, si us plau, la voluntària que parli Parli al al micro. Es el príncipe encantador. 100% és el príncipe encantador. Molt bé, Sí, molt bé. no tinc temps ni de pensar. No, però en veritat, si avui participem tots, jo ho vull bé fer així, perquè si no estem mitja hora, eh? Seguim, següent. Vale, següent. Utilitza Tinder amb expectatives reals d'aconseguir una parella, allò a la primera. Bé. Tenim aquí pregunta també. Príncipe encantado. Príncipe- El príncipe encantado. Home, però el príncipe encantador ja l'hem fet, no pot ser. Sí, no pot ser el mateix. Tot i que li Això pega, ho hauries d'haver Però- explicat, Paula. És veritat, és Aquí veritat. tenim un Perdó, altre. perdó. Però estic d'acord amb ell que també li pega, eh? Sí. Jo Digues. penso totalment al Pinocho. O sigui, li pega moltíssim, això. És veritat, sí, és veritat. li pega al Pinocho. Però no és el Pinocho. A veure, següent. Clar, però és que pot ser El qualsevol. capitán Garfio. Uf, bona també, però no. Buah, imagineu-vos un perfil de Tinder de Capitán Garfio. Buah, en veritat. A veure, sí, següent opció. El rei Harold. No, Rey Harold ja té Està parella. casat, oi! És més de Oi, meeting. No, Mira, per la edad. ostres, que Sí. difícil. Vale, jo tiro a Asno. Asno, i tu?
Jo no tinc ni punyetera idea. És que no surt la dragona, eh? A veure, El llop. el llop també podria ser, però no. Es el gato con botas. No, el gato con botas li surt bé. Clar, li surt bé, el gato con No botas. necessita Tinder, Sí, no. no necessita Tinder. Exacte. El gato con botas Fa després una un mica sex appeal. I els ojitos i ja està. Sí, Paula, per què vol digue- Tinder, gato És, con botas? és la hermanastra fea. Què dius? Evidentment. No, No. Sí, sí, sí. no. Ella no Buah, necessita Tinder. Avui tens un munt de gent en contra, Paula? Però el pitjor és que ella fa això sempre. Jo sempre perdo per culpa d'això, perquè el Pau entén com pensa la Paula, però jo que faig servir la lògica no té cap mena de sentit aquest joc. Seguim. No, o sigui, s'ha de ser fan meu per aconseguir guanyar aquest joc. Fot-li. Segueix, Paula. Següent. En una conversa, si no està d'acord amb una opinió però és generalitzada, mentirà. És a dir, per exemple, estem en un grup de persones dinant que no coneixes de res, tothom diu «Buah, nosaltres odiem a Taylor Swift, tu ets el major fan de Taylor Swift», però no dius res o dius «Bé, potser jo l'he escoltat algun cop». O sigui, mai diu Podries com... buscar un exemple Un pitjor. queda bé, no? Bàsicament. Un exemple pitjor? Home, No. dic que odia Taylor Swift. O sigui, clar, o sigui, són persones Kanye horribles. West. Un queda bé. A veure, ha de ser Pinocho, perquè si no li Pinocho, creix el nas. El públic susurra, que jo no escolto. Es la galleta de jengibre. Podria ser, Podria ser. Ah, que no és? No és. Però si és la lògica pura i dura. Si això jo estava en plan... Sí. Jo crec... Algú? Què opines? La madrina. No. Buah, la madrina és de... Sempre diria la seva opinió, sí, no? Sí, sí. La madrina... Aquesta No és que la, senyora li és no és que la igual, diguis, que la imposa, Sí, saps? sí. Com es nota que... Jo crec al Rei Harold, és que lo veo muy soft. Com... Ui, Real Harold és bastant simp, Sí, per això, jo per això el veig com... És el sim número 1. Potser és que no està ni escoltant el que diuen. Ah, Li pega. espera, pot ser a l'asa per la seva por al que el desperta, el que el fa... Sí, per quedar-se sol, no? És l'asa, És és veritat, l'asa. és veritat. Òbviament. És veritat, pobret. Sempre igual. Ok, fins aquí la meva secció. Va. Passem. Putsocràtics, Sí. pensament. Això passa a vegades, no? Que quan menys t'ho esperes, arriba el moment on parar i pensar. Quan menys t'ho esperes. De cop. Al lavabo. Sabeu per què se us ocorren bones idees? Perquè la sang us va al cul i no al cervell. Tot això i molt més a Putsocràtics. Això és cert, fora bromes. És més, 3 persones d'aquí del públic són futurs músics professionals, fijo, i això és super interessant. Composar o tocar instruments al lavabo va superbé, i no és broma, perquè tota la sang va al vas sanguini del cul, i això és totalment cert, no m'ho estic inventant. El cervell se't queda sense sang, llavors se t'ocorren millors idees o idees que no se t'ocorrerien si tinguessis sang al cervell. Però és perquè el cervell està intentant sobreviure o per què? No, però perquè al final la sang va on va, saps? Llavors, clar, Sí, la sang va on va. Com? perquè tu necessites molta més sang Sí, al perquè- cul per cagar. No, sí, Llavors, no, fins aquí ho he entès. Ah, però vale, vull vale. dir, La sang va on va? En plan, on es necessita. En aquell moment no necessites pensar perquè estàs sentat, saps? O de cuclilles al bosc. Que, per cert, al bosc, feu el favor, no, i això és molt seriós, de no deixar la merda por ahí perquè és tòxica per molts animals. El que has de fer és cavar un hoyo com d'uns 2 o 2 metres i algo. No, aquí faré un Que és input cert. important. Recordem que és la secció de filosofia del programa, Ara en parlem sobre aquest tema, però jo he d'avisar aquí, perquè hi ha un tutorial a internet molt important, que és com cagar en el bosque. Sí. Si algun dia, per lo que sigui, us trobeu en aquesta situació, sobretot molt important el que diu el Pau, fer un forat a terra. Sí. Molt important no fer servir mai una fulla. No. Les fulles es trenquen. Sempre una pedra, a poder ser pedra de riu, pedra rodoneta, Pedra que no rodoneta. talli. Però per què, això? Perquè si no Perquè et per rajes netejar. el... Ah, vale, pensava que deies per Sí. cavar. I jo... Ah, no, jo Per encara netejar, per netejar després. Sí, Ah, vale. i després ho tapes. Clarament, si hi ha riu... però no cal una pedra. Clar. Hi ha una Clar, miqueta fas una d'aigüeta, mica de- en plan, bidet natural. Sí, però sempre netegeu-vos. cinematogràfica de Rec 2. Sí, perdoneu. Sí, ja, seguim, proseguim. ja podem obrir el meló, d'acord? Vull saber la vostra opinió i també li preguntaré al públic si hi ha temps, perquè crec que sí. És més, m'interessa... No gaire, eh? No gaire? Bueno. No, però anem. Per mi, el gran problema que tinc amb la saga, crec que tracta temes superimportants, superguais, es poden treure moltes reflexions i tal, però el meu gran problema és, i ja passa la 1, et venen com el físic no és lo important i l'amor és per tothom, però la Fiona, per estar amb l'Errec, ha de ser una ogra al final de la 1. No és que ho hagi de ser, però és com que, no, la posem d'ogra. No tenim encara els nassos de posar una persona dintre de los cànones de bellesa i una persona que no ho està. I a la 2 torna a passar una mica el mateix. Sembla que les úniques dues opcions siguin o els dos ogres o els dos superguapos. I torna a passar exactament el mateix. I em fa moltíssima ràbia, perquè
intentes vendre'm una idea que després no portes a la pràctica. I volia preguntar-vos a veure la vostra opinió sobre això. Home, jo estic d'acord amb tu, però sí que és veritat que, per exemple, Asa i Dragona és 1000 cops més guapa que l'Asa. Sí. Això és així. Sí, és que sí, l'Asa és només l'amic divertit. Sí, però... Bueno. No, però o sigui, estem parlant que, clar, físicament els dos són com d'espècies diferents i juguen amb això, però aquí t'estan parlant de... Clar, els dos són molt diferents també físicament i el xiste és un altre, saps? L'acudit. Però en aquest cas sí que estàs parlant de dues persones antropomòrficament molt més semblants que sí que els hi és això. O sigui, les úniques dues opcions és que els dos siguin iguals i no s'atreveixen a fer-ho diferent, que un sigui ogre i l'altre sigui persona. I no calia que... Jo què sé, o sigui... Aviam, tota Però la és que saga. Sí, digues. És com que si fas això te llevas la mitad del plot por delante, no? No, o sigui, jo crec que pot ser la 1 podia anar exactament de lo mateix, però que al petó final, o sigui, no fes que la Fiona es quedés sempre... Però és que és un ogre, perquè el seu pare és una granota. Llavors no té lògica la 2. No, però lo de... Perquè el Harold és una granota, per això ella és una... Sí, no? però... Vale, però... No sé. Però que el... A O més, sigui, que realment hi ha un tema de que la Lillian accepta el Harold com a granota. ja, És potser l'únic punt més... però l'accepta, és això, l'accepta al final i just a la següent la palma. Sí, però Saps? O sigui, Palma por viejo bellaco. Vale, molt bé, però és això, o sigui, no et representa... A mi és el que em fa ràbia, perquè i a la 2 exactament el mateix, o sigui, a l'R, que està molt bé parlar sobre, ostres, la problemàtica, no? Perquè en teoria te venen com que és el problema que té Rec, d'ostres, doncs hauré de canviar per ella, però canviar físicament per ella. Però no pensa amb el... O sigui, al final és com de, no, ostres, vale, els canvis que he de fer de cara a la meva parella són molt més interns que no només el Això meu és la físic. 3 ja, eh? Però, què? Nos vamos a la 3 ja con eso. Això és Rec No, 3. però a la 2 li diu, o sigui, li diu... Fiona li encara Rec, tipus de, jo he fet molts canvis per tu i no has fet ningú. Que això li diu a la seva habitació. Sempre és com que la moralina t'ho venen com que els canvis van de dins, però la pel·li va tota l'estona de, no, és que també fem canvis físics i els dos guapos, els dos lletjos. No sé, potser he sigut l'única persona que Aviam, li xirria. sí que hi ha una mica el tema també de que al final sempre canvies la dona. Ja. Però bueno, això ja és... Pel·lícula... És que al final és una pel·lícula del 2004. Ja, és que poca tampoc broma. se li pot demanar... O sigui, en aquell moment encara només hi havia gais homes. És veritat. Sí, Espanya s'aprova com dels primers països del que s'aprova el matrimoni homosexual, en plan... És que clar, és complicat aleshores encara. O sigui, als Estats Units ni es pensava que s'anava a aprovar això. Ja. O sigui, com una pel·li per nens podia intentar plantejar coses més enllà. O sigui, és que no... Que hagués estat molt bé, però... Per mi malauradament... és del que peca. Sí, A nivell missatge, I però... quan la veus amb el temps és això, peca amb això, aviam, peca amb animació també avui dia. Però és normal. Sí, depèn de l'escena, però sí. És com si veus Toy Story ara, la primera. Ui, la 1 és xunguíssima. És molt xunga, És xunga, és xunga, és xunga. Sid fa por, però fa por de l'ulleig que és. Sí, és xunga, Exacte. xunga. Pues és més o menys el mateix. No dona temps a preguntar a ningú més, no? No gaire, la veritat. Passem a... Bueno, sí. Va, vinga, anem a preguntar a algú. Sí. Va, vinga, alguna pregunta entra. Algú té alguna opinió sobre aquest tema? Sobre com veieu vosaltres, o si quan la vau veure petits us va fer pensar en això? Sobre el tema de la bellesa o l'amor, com ho plantegen? Aviam, jo he de dir Els que has de matat, petit no, Sí, jo he de dir que de petit no. No, no? Sí? Jo l'únic que pensava de petit quan la veia era que gracioso el burro, i ja està. Clar, molt bé, Clar, vale. clar. És que aquesta persona que molt bé, tio. Jo potser estava més allà en plan, jaja, gato con botes i tal, l'únic que, clar, el missatge està amagat i te'l tragaves i és el que passa en moltes pel·lis infantils que tu no te n'adones però t'estàs tragant un missatge. Sí? Aquí tenim un altre... Tenim dos més? Va, vinga, entren ràpid. Que a mí sí que me molestaba en el sentido de, porque yo era muy princesa, que no se pueda quedar ella como si fuese una princesa, en plan, poden seguir estant junts y que ella siga siendo la princesa con su vestido blanco y las cosas aquestes, y seguir estant amb les rec, jo no li veia el problema aquí, però que ella, si volia ser princesa, podia ser princesa. Sí. A mi és el que Veritat. me molestava. Sí. No m'ho havia pensat com el Pau, però sí que era això. Vale. I entra una última i marxem ja. perquè Jo el se'ns que vull acaba el dir és que, per exemple, aquestes pel·lis han marcat molta infància de molta gent i l'única cosa és que la gent se'n recorda de les sex per la quantitat de memes que surten de les escenes. Sí, no, Totalment és cert. així, és Poc així. meme hem comentat, eh? Tens Hem tota la raó. comentat poc meme, però jo crec que internet ja està ple. Però bueno, fins aquí el programa. Moltes gràcies per escoltar el 16è episodi de No Som Ningú. Moltíssimes gràcies, Clara. Espero que tots us passen molt bé. Molt. I recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials i tal. Ja us avisarem de quin és el següent programa. Els Oscars.
Ah, sí, els Oscars, que són la setmana vinent. Aneu al cine, mira pel·lis. I, bueno, doncs, bona nit, visca el cinema en català, visca Cararunya i visca És Rec, sobretot, i molt, molt llunyà. En català. És Rec is En català, Love, sí, és Rec que is Life. per cert no està disponible enlloc.